Bé, hola a tothom, sóc l'Arandur, benvinguts a un nou vídeo de The Conjuring House. És un joc de terror que de moment estem veient que és força xulo, tot i que algunes crítiques han comparat molt amb Resident Evil o Resident Evil 7 o el Outcast. Algun dia l'encertaré amb el nom. Però vaja, aquest joc de moment m'està molant, és molt creepy, passen moltes coses en poc temps. Per tant, avançarem, aviam si puc avançar un pèl més en el que és la història. Aquí hi ha una porta que no he obert. Crec que les portes tenen un símbol. La porta està travada. Sí, aquesta que l'hem provat abans, em sona. I per aquí no sé si he anat, crec que és la caixa. Perquè he sentit... Hòstia, quan sento... Passes el tio aquest, em... Poso nerviós, perquè no sé si són... El personatge o de... Magia. Guai. Oh, yeah. Va, guai. Tancada amb clau, és un Taurus? Sí. El símbol de la porta, el que us deia abans, ho intentava dir abans que m'espantessin, és la clau que obre cada porta. I aquí, això ja m'ho conec, aquí hi ha una altra porta. Tancada des de clau, des de dins amb clau. I això... Crec que hi ha entrat, no ho sé si hi ha entrat abans. Què faríeu? La pregunta, eh? La pregunta no és gaire difícil, però... Què faríeu si estiguéssiu en aquesta situació, una casa encantada, sense poder sortir? Aquí una nota. Intentaríeu trencar les finestres i tirar-vos? És el primer pis, clar. Tots han marxat. No es preocupa per això, el que diu en aquesta casa és cert. He intentat mentir-me a mi mateix, ignorar la realitat, però està clar que aquesta casa està realment embruixada. Dwight Shaw. No és cap novetat. Jo també ho penso. Aquesta porta abans l'he vist també. Tirarem per aquí. Per tant, les portes que puc obrir de moment són les que no tenen marca. Aquí ja he vingut. Aquí a la dreta hi ha una porta. Tancada amb clau. Llibre. Hòstia, quin susto, tio. Encuentra la llave de llibre. Aquí he anat abans, també. Intentaré trobar la sortida un cop més per pujar les escales. Així que hi he anat, també, sí. Les portes... S'obren, es tanquen un altre cop. Sí, aquí a la dreta hi havia els... Hi havia això, que no sé què és. M'hi apropo. Espera, no m'hi apropo. Gravo. Gravo i m'hi apropo. Yep. Fail. Tenim jugat, sí. A veure si puc esbrinar què és, em recorda una miqueta. No sé si vau jugar vosaltres el primer joc de Alone in the Dark, que també era tenir una mansió. S'ha retirat. La porta està oberta igual, eh? Un lavabo.
Ah, que no estic ajupit, sinó que m'estic arrossegant pel terra. I és molt llestimós, perquè si entres aquí... Què voldria entrar jo aquí? No és bona idea. No és bona idea, però he gravat. It's too dark here. Oh, shit. I need a flashlight. Val, val, sí, sí, deixa'm sortir. Mare de Déu, senyor. Ah, joder. Hi ha una tàctica d'aquest tipus de jocs que és no obrir portes. Molt bé. Almenys m'ajuden. És a dir, recorre primer les parts que estan obertes i després, quan no tens massa opció, obres la porta. Val. Què faig? És d'aquelles situacions que he de córrer? El puc saludar normal? I si corro cap a on? Hola? Robert. Is that you? Contesta'm. Where is everybody? Wait, where are you going? What's going on here? Wow, brava. Tango down. Taur, això què era? Tinc aquesta? Oberta, sí, l'he obert jo, per tant. Open the door. Números, números. Potser el Robert m'està ajudant, hi ha un 7 allà. No sé si un 8. Buah, tio. N'hi ha claus per enlloc. Oh, no, és d'aquelles situacions. Jo crec que això serà un 7, 6, que hi ha 3 números tachats. I crec que el número de dalt no és cap número, és només un símbol d'alguna cosa. Bueno, companys, he d'obrir la porta d'alguna forma. Que bèstia, això no ho has fet amb la resta de portes. El primer número és un 7. No tinc papers. Una capsa. Vale, he forat la capsa i no he apuntat el número. Un 7. De moment apuntem el 7, perquè la resta de números... Jo no sé què és això, un 6, 4, no sé què. Bueno, intentem anar per l'altra porta, doncs. I a més tindré problemes, la veritat. Bueno, estic atrapat, doncs. Hi ha un paper ara. Això és un paper? No. Ah. Claro. Que és un joc per a intel·ligents, això, eh? Ah, merda. There's a number written on the wall. Gràcies, col·lega. Oh, the other numbers have been erased. Oh, and that's a padlock.
Maybe it's connected with the lock code that I found on the door. Whoa. But who drew this? And why? I amb sang? No t'ho preguntes, això? Amb sang? Ah, mira, aquí. Ah, es pot guardar. Botón izquierdo del ratón. Oh, puta merda, Robert. What are you doing, shit? Oh, man, why are you fucking shit? Oh, God. Oh, merda, per què em passen aquestes coses? No voleu jugar algú de vosaltres a aquest tipus de jocs? Però si t'has fet una merda, col·lega, ja no val la pena Robert. Ni... Robert, what's wrong with you? Robert, answer me. Està donant amb el cap. Intenta obrir la porta, tu, col·lega. Oh, merda, merda santa. Hola, tio, Robert. Wow, de mort. Yeah. Oh, get out from here. Why do you know? Vete d'aquí, gràcies. Marxa d'aquí. No, aviam. Hello. Ara puc entrar al lavabo. Hi ha més jocs, clar, evidentment. Però almenys hem passat un ensurt. Tancada des de dins. Això vol dir que anem al lavabo. Té pinta que anem a la bau a fer pipi i a cagar-nos amb tot. Perquè, mira, una cosa, perquè no he entrat encara. Aquí. Si hagués tancat, doncs res. O sigui, el Robert, bàsicament, no sé si és ell que ha borrat els números amb el cap amb els cabells, amb la fragona, o si m'estan intentant ajudar, tot i que estigui controlat per algú altre, per un esperit. I a més, hi havia una sèrie que ha molat un ou. Oh no, tio. I aquí comença el joc de veritat. Merda santa. Aixeca't, col·lega, aixeca't. I comença a córrer com un boig. No sé on em podrem anar. Va, recupera't, que no s'ha dubtat. Oh, tio, que ja encara ve. Espera't. No. Sprint. Vols córrer, per l'amor de Déu? Vols córrer, per l'amor de Déu? Tio, no foti... Ah, val. Tot està bé? Tothom bé? Sabeu vius, aquí? Jo sento la dona aquesta aquí del fons, jo vaig a gravar aquí una mica, però que... Col·lega, joder, una merda surto jo ara. Ni de conya surto mai més d'aquí. Però el show encara és aquí, ah, merda. Anem a jupo. Clemència. Entenc que quan s'acabi la música, o no s'acabarà mai la música, sobretot és la mena gravat, però... Que a partir d'ara serà sempre la dona pata.
Tot ha canviat, la sensació de perill i tot, això ha canviat, mola molt. Per la música també, però... I on se suposa que ha d'estar la dona aquesta? Què he de buscar jo aquí? I per què volia entrar jo aquí al lavabo? Et pregunto, eh? Home, necessito bateries també. A més, la música ha marxat. Guai, meravellós. Fantàstic. Bé, deixarem aquí l'episodi, crec. Portem 16 minuts. I de moment no passa res. Estem bé, no ens hem espantat en cap moment. Però vaja, de moment... deixem aquí l'episodi, si us ha molat, ja sabeu, compartiu-lo, fiqueu un m'agrada bé maco, deixeu comentaris amb el que heu explicat a la vostra vida i misteris que heu viscut i de més, i us subscriviu, sisplau, i fins una altra. Adeu!